el Ratera, el Bergús i el Colomers. Aprofitant que la carretera a aquesta època de l'any està oberta al trànsit, ens decidim a fer aquesta ruta, bastant llarga. Iniciem la ruta aparcant en el pronunciat revolt de la pista que puja des del bany de Tredòs, fins on trobem els aparcaments dels taxis, on arrenca el corriol que porta al refugi de Colomers. Prenem aquest fresat camí i anirem a confluir amb el GR11, a l'alçada del llac Major de Colomers, on girarem cap a l'est, per després de superar el collet del Cloret Cloto, vorejarem successivament els estanys Long, Redon i Obago, per la seva riba dreta, abans d'iniciar l'ascensió del costerut corriol que ens ha de dur l'ampli port de Ratera. Porto el crit, salvatge com la tempesta. Estany Major de Colomers i els seus dos refugis, el vell i el nou. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg. Em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Des de terra endins, xarango i mano xau. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan rius i mas, quan sí, quan no, quan llams i plors, quan xiule i dolç, quan crema i caus, quan beses i au. Ara podem contemplar els dos estanys que hem passat, l'estany Long i el Redon. Vinc de lluny, on la terra dibuixa un poble humil, fill del bosc i les valls. Porto amb mi els secrets de les bruixes. En aquest punt és on tornarem a enllaçar la baixada. A la dreta aniríem a l'estany de Pudor i nosaltres ara enfilem direcció al port de Ratera, seguint el GR11. Ple de records i somnis. Et dono el meu present. Enrere ens queda l'estany Obago. El meu ara llarg. Em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Salva'm l'hivern de les valls, guarda la llum d'aquesta terra fins allà on se t'emporta. Deixem el camí, el GR, i ens anem per fites a buscar el Ratera. Un cop al port de Ratera tirarem pel dret, per una costa molt costeruda, per no fer el flanqueig, perquè hem pensat que aniríem més ràpids. Seguim l'aresta i ajudant-nos de les mans en alguns punts, assolim el cim del tuc de Ratera. Porto dins meu l'aigua del cel, el tur ferotge, el vent i el riu. Duc la distància que ens separa i ens apropa sempre aquí. Terra endins on comencen els mars. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg. Em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis. Un cop al cim se'ns obren enormes vistes, en totes direccions, el Besiberris, el Maladeta, el Gran Tuc de Colomers, el Montardo, el Mauverne, el Montroig, el Pica d'Estats, el Coma Pedrosa, Encantats, Pegueres, Sobenuix, a més dels abismals panoràmiques de l'esplèndid conjunt lacustre del Circ de Colomers. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan sí, quan no, quan llams i trons, quan xiula i dolç, i au. Baixem per el camí que teníem d'haver fet de pujada, al cantó oposat d'on hem pujat nosaltres, i a mitja muntanya agafarem un camí direcció a la cresta, i en una marcada bretxa enfilarem la cresta. Ensenyar a caminar. Porto el crit, salvatge com la tempesta. Terra endins on comencen els mars.
Trobem algun pas una mica compromès, sobretot per lo aeri i en algun tros molt trencat, però no són passos superiors de tercer grau. Perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Des de terra endins, xarango i mano xau. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan rius i mals, quan sí, quan no, quan llaus i trons, quan xiule i dolç, quan crema i caus, quan beses i au. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan rius i mals, quan beses i au. Vinc de lluny, on la terra dibuixa un poble humil, fill del bosc i les valls. Porto amb mi els secrets de les bruixes, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Salva'm l'hivern de les valls, guarda la llum d'aquesta terra fins allà on se t'emportin els anys. Nota l'aire pel teu cos, com t'abraça i com tremola. Guarda dins teu el fred i el foc, i quan la sentis trista no la deixis sola. La meva veu neix de la pols dels vells camins, porto dins meu l'aigua del cel, el torferot. Acabem la cresta molt contents i seguim carenejant direcció al Tuc de Bergús. Ens apropa sempre aquí, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Quan vens, quan vas, quan vols i tots. Des del cim de Bergús veiem ara tot el que ens queda per arribar al de Colomers, i Déu-n'hi-do el tros que hi ha. Crema i caus, quan beses i au. Quan vens, quan vas, quan vols i tots. Quan sí, quan no, quan llams i trons, quan xiule i dolç i au. Ara toca baixar del cim, i la veritat és que no ho veiem al camí, i baixem per al llom, cosa que està molt delicat, per la pendent que té, roca solta i bastant herbat. Toca anar amb molt de compte. Porto amb mi el color de la terra, un poble humil. Cop hem baixat del cim, ara toca resseguir la carena, per sota fins al collet, i ja en poca estona serem al cim de Colomers. Terra endins on comencen els mars. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis. Gran panoràmica, doncs avui tenim un dia esplèndid, però a poca estona al cim, doncs ara el dia és curt i queda molt de tros per arribar al cotxe. Xarango i mano xau. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan rius i mals, quan sí, quan no, quan llams i trons, quan xiule i dolç, quan crema i caus, quan beses i au. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan rius i mals, quan beses i au. Vinc de lluny, on la terra
i les valls. Porto a mi els secrets de les bruixes, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor ple de records i somnis, et dono el meu present humil, el meu ara llarg em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Salva'm l'hivern de les valls, guarda la llum d'aquesta terra fins allà on se t'emportin els anys. Nota l'aire pel teu cos, com t'abraça i com tremola. Guarda dins teu el fred i el foc, i quan la sentis trista no la deixis sola. La meva veu neix de la pols dels vells camins, porto dins meu l'aigua del cel, el torb ferotge, el vent i el riu. Duc la distància que ens separa i ens apropa sempre aquí, terra endins on comences. Descem el camí fins una marcada bretxa i començarem a baixar. La baixada és torturosa, molt de roc, amb una mica de neu a sobre i molt llarga, no s'acaba mai. El meu present humil, el meu ara llarg em dono jo, perquè em riguis i em ploris. Aquí hem tingut un problema. Seguíem un trac i uns excursionistes que teníem al davant. La veritat és que ens hem embolicat i molt, i vàrem fer una volta d'una hora que ens podíem haver estalviat. Per fi hem trobat unes marques vermelles que ens portaran al nostre camí. Quan xiule i dors, quan crema i caus, quan beses i au. Quan vens, quan vas, quan vols i tors. Ara sí, el camí ens porta al bonic estany de Pudor. El meu ara llarg em dono jo, perquè em riguis i em... I finalment arribem a l'estany Obago, on enllacem el nostre camí de pujada. Agafa'm amb les mans. Salva'm l'hivern de les valls, guarda la llum d'aquesta terra fins allà on se te'n... Anem desfent el camí i contemplem els reflexos dins dels llacs, però sense perdre gaire temps, doncs és molt tard. Guarda dins teu el fred i el foc, i quan la sentis trista no la deixis sola. La meva veu neix de la pols dels vells camins, porto dins meu l'aigua del cel, el torb ferotge, el vent i el riu. Duc la distància que ens separa i ens apropa sempre aquí, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor ple de records i somnis, et dono el meu present humil, el meu ara llarg em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Quan vens, quan vas, quan vols i tors, quan rius i mars, quan sí, quan no, quan llamps i trons, quan xiule i dors, quan crema i caus, quan beses i au. En total hem fet 18 quilòmetres i 570 metres, 1.670 metres de desnivell positiu i hem estat 11 hores i 34 minuts.